Benvinguts a una nova edició de l'Espai l'Entrevista, Canal Terres de l'Ebre. Encetem setmana amb força per parlar-los d'una comissió d'estudi que s'acaba de crear al Parlament de Catalunya, concretament la Comissió d'Estudi per a la Protecció del Delta de l'Ebre, que, com ja hem dit, als nostres serveis informatius està presidida pel diputat en República, Lluís Salvador. Senyor Salvador, benvingut, moltes gràcies. Hola, molt bon dia. Senyor Salvador, parlàvem d'esta comissió d'estudi. Fa pocs dies, em sembla que fins i tot ja s'ha dut a terme la primera sessió de treball, no sé si diré la de Constitució, d'esta comissió. Per tant, ja podem deduir que saben vostès una mica quin serà el calendari i, a grans trets, qui participarà, de fet, en esta comissió. Exacte, fa 15 dies la vam constituir, teníem una certa pressa i esta setmana passada ja vam fer la primera sessió. En esta primera sessió vam aconseguir establir un consens entre totes les formacions polítiques que formen part de la comissió per fer un pla de treball compartit. En este pla de treball incorporàvem una setantena d'entitats i d'institucions que volem que vagin passant durant els mesos següents per la comissió d'estudi. I la comissió té una doble funcionalitat: per un costat les compareixences i per altra banda anar fent un seguiment dels projectes que s'estan elaborant en aquests moments, que bàsicament són tres. Per un costat, el pla de protecció del Delta, que està el Ministeri, el Miteco, treballant des de fa alguns anys, el pla de conca de l'Ebre i, per altra banda, tota una sèrie de mesures que ens consta que està treballant el govern de la Generalitat des del Departament d'Acció Climàtica i, per tant, farem un seguiment molt directe sobre tot allò que s'està portant a terme. D'alguna d'aquestes qüestions en parlarem, no obstant, per als que no coneixem exactament com és la dinàmica parlamentària al Parlament de Catalunya, com funciona una comissió? És a partir d'ara què? Vostès han creat una comissió d'estudi i a partir d'ara què? El Parlament crea comissions d'estudi sobre aquells temes que considera que són rellevants per al país. S'han creat molt poquetes en una legislatura, igual són 5 o 6 comissions d'estudi, que poden ser d'estudi o poden ser d'investigació, quan estem davant d'un tema que és més de passat, que ha generat una polèmica. En el cas que ens aplica, és una comissió d'estudi, i el primer missatge és el Parlament la crea, perquè considerem que és un tema de primer nivell a nivell de Catalunya. Segurament és un tema negatiu. Si és un tema considerat de primer nivell és perquè preocupa i és perquè tenim un greu problema. Però, en aquest sentit, el grup republicà, que en definitiva vam ser qui vam proposar la creació de la comissió d'estudi, m'ho sembla que de la mateixa manera que l'anterior mandat vam fer una comissió d'investigació sobre el Castor, ara plantegem una comissió d'estudi sobre el Delta, perquè considerem que els problemes de l'Ebre han de ser considerats com els problemes de Catalunya. I el fet de constituir una comissió d'estudi té aquest objectiu, que es considera no un problema del sud de Catalunya, sinó un problema de la globalitat de Catalunya i que durant molts, molts de mesos, perquè això serà llarg, el Parlament tindrà una sessió que anirà fent un seguiment de tot allò que s'està portant a terme. No obstant, arriba en un moment, si m'ho permet, senyor Salvador, un moment de certa transcendència. Vostè ho estava citant abans. Estem a punt, a l'espera, en tot cas, de la presentació del Pla de Protecció del Delta, que vostè al·ludia, del Ministeri, del Miteco. També estem davant de, possiblement, l'aprovació del Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre per al període 2021-2027. I, a més, també a l'espera d'aquests famosos fons Next Generation que venen d'Europa. No sé si tots aquests factors tindran incidència o afectaran directament els resultats que pugui sortir d'esta comissió d'estudi. L'objectiu no és que la comissió d'estudi tingui uns resultats, sinó que totes les administracions tinguin resultats. El nostre objectiu és fer de lobby de pressió, de lobby d'insistència, que no hi parlem dels problemes del Delta només el dia que hi ha un temporal, que hi ha un trencament de la barra del Trabucador o de la Marquesa i baixa tothom a fer-se la foto. Així no se solucionen els problemes. Els problemes se solucionen insistint, estan cada mes, cada setmana, parlant al Parlament, posant el tema en primera línia dels debats que es puguen portar al Congreso i al Parlament. I aquest és el nostre objectiu. És un moment crucial
per molts motius. Primer, perquè el canvi climàtic està generant un context que és ara o mai, estem ja perdent el tren. Per altra banda, per primera vegada en la història, comencem a tindre eines. Per primera vegada comencem a encarregar, el govern de l'Estat comença a encarregar estudis sobre com poder baixar els sediments de Riba-roja. Això no havia passat mai i això s'està aconseguint a base de pressió política. El pla de costes que ha de preparar, que ha de presentar l'Estat, que com sabeu està en procés de resoldre les al·legacions, és l'eina transcendent. De fet, és l'eina fonamental per a la protecció del Delta. I, per tant, la creació de la comissió d'estudi en aquests moments és perquè tenim tot aquest ventall de possibilitats, a més, evidentment, en uns fons europeus que permetran fer coses que fins ara doncs, no es podia plantejar perquè no hi havia els recursos, i a partir de tot aquest paquet d'eines hem de ser capaços de tenir el tema en una actualitat política constant i en una pressió constant, que és la funció que ens correspon al Parlament de Catalunya. No obstant, en este impacte d'espera, en este mentrestant, estem assistint a, bé, en este cas a la disputa per si era precedent o no era procedent presentar un estudi d'impacte ambiental abreujat per tal de moure uns metres cúbics de sorra. És a dir, les administracions i de rebot els partits polítics que els donen suport estem en estes encara. Sobre esta qüestió, en primer lloc, jo no he sentit mai a l'administració de l'Estat que es manifesta al respecte. Que sentim és a un partit polític, el PSC, repetint que el govern de la Generalitat mana al govern de l'Estat. Primer, el govern de l'Estat, un govern seriós, no diu tonteries, mai s'ha posicionat públicament dient una cosa d'aquest nivell, en primer lloc, perquè tothom té una certa lògica de dir el govern de l'Estat mana sobre el govern de la Generalitat, el govern de la Generalitat mana sobre els ajuntaments. El normal és que els ajuntaments no manen sobre la Generalitat ni la Generalitat mana sobre l'Estat. Per tant, l'Estat és qui mana. És l'Estat és qui té les competències en l'àmbit de costes. La Generalitat no pinta res, desgraciadament. No tenim competències. Si no porten sorres és perquè no tenen en aquests moments l'agilitat per a aportar sorres. Si fan un estudi d'impacte ambiental és perquè consideren que l'han de fer. La Generalitat no té la capacitat de dir-li a l'Estat el que té que fer. Això és intuïtiu. La gent, qualsevol persona sap quin és el rang i la jerarquia de les administracions. L'Ajuntament mana sobre el ciutadà, la Generalitat mana sobre l'Ajuntament, l'Estat mana sobre la Generalitat. Posar com a excusa que l'Estat no aporta les sorres, que l'Estat fa un estudi d'impacte ambiental i donar-li la culpa a un òrgan inferior és contraintuïtiu, és absurd. I és tan absurd que només s'atreveixen a dir-ho alguns representants del PSC al territori, no ho sentiràs dir al govern de l'Estat, perquè evidentment el govern de l'Estat és una mica més seriós i no s'atreveix a dir aquestes bajanades. Durant anys convindrà que s'han dut a terme molts d'estudis, torno a parlar ara en aquest cas del Delta, que apunten algunes solucions per a revertir alguns dels problemes que pateix tant el Delta com el riu. Des de noms com Narcís Prat, com Toni Canicio, com Carles Ibáñez, o els estudis que en alguna època va fer el CEPIDE, la mateixa taula de consens ara. Què pot aportar de diferent aquesta comissió que vostès acaben de crear al Parlament per a que realment puguem veure concrecions, puguem començar a veure actuacions? Tres reflexions. En primer lloc, tenim estudis per donar i per vendre. Això us ho dic a tot Déu. No necessitem més estudis, necessitem actuacions, perquè ja sabem quin és el problema que té el malalt i el que necessitem més és solucions. En segon lloc, per a que vinguin les solucions, l'experiència ens diu que necessitem una cosa fonamental, que la Generalitat i l'Estat s'entenguin. Sempre intento posar a tothom l'exemple. En l'època del tripartit vam aconseguir un treball coordinat entre l'Estat i la Generalitat, fantàstic, que va comportar i ens va portar a fer coses tan complicades com posar 180 milions d'euros per netejar l'embassament de Flix. Allò va ser gràcies a una coordinació entre les administracions brutal. Des que tenim a la Teresa Jordà a la Conselleria i un cert canvi d'actitud també a Madrid, estem aconseguint reconstruir aquestes confiances. Estem aconseguint que des de fa 6 mesos no ens enviem cartes, sinó que cada dia la ministra i la consellera s'envien whatsapps. Això significa que estem construint una confiança, que estem construint una coordinació, que intentem les dues administracions no anar passant-nos la culpa uns als altres,
I això és fonamental. I s'estan posant les bases per poder coordinar-nos i poder treballar de forma el més lleial possible. I en tercer lloc, què volem que sigui la comissió? Volem facilitar això. Volem facilitar que vingui el president de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, no per a passar comptes en ell, sinó per a que ens expliqui què és el que està fent, per a demanar-li que es coordini en l'ACA, en l'Agència Catalana de l'Aigua, per intentar que siguem tots plegats i puguem fer el mateix que hem fet amb el pla de treball. Què hem fet amb el pla de treball? Fins i tot hem acceptat propostes de Vox. Hem consensuat tots els grups polítics un pla de treball. Estem davant d'un tema que no s'hi val anar passant la pilota d'uns als altres, de fer partidisme, i el que volem a la comissió és estar a l'altre extrem d'això. És treballar-hi coordinadament, és facilitar l'entesa entre les administracions, recordar-los-ho cada setmana que això és un problema de país i que hem d'aconseguir que en els propers anys això comenci a haver inversions reals per a protegir el Delta de l'Ebre. Això que vostè m'acaba de dir ara, i una mica també, evidentment, la creació d'aquesta mateixa comissió, vindria a certificar d'alguna manera aquesta sensació que sí que teníem o tenim aquí a les nostres terres, de que fa dècades de que sempre parlem del mateix, però que les solucions no acaben d'arribar. Sí, sí, no, és obvi, i estem on estem, perquè durant moltes dècades no s'ha invertit, i ara no hi podem passar més dies. Les circumstàncies fan que hem tingut el privilegi de presidir aquesta comissió. Com a veí del Delta, és un element que ho sento en primera persona i li dono l'absoluta prioritat des de la perspectiva personal, i intentaré, la mesura que pugui, facilitar els consensos, facilitar que puguem fer d'aquesta comissió un espai per a que puguen aparèixer solucions, formar part de les solucions, i no un espai de retrets polítics. Aprofitem la seva presència als nostres estudis, senyor Salvador, per parlar, també ens agradaria, dels pressupostos de la Generalitat, també són d'absoluta actualitat. Pel que fa a les nostres terres, tot i que el delegat del govern va comparèixer per advertir que hi ha partides que encara que no estan territorialitzades, és a dir, no tenen noms i cognoms, la partida concreta, no? Però, tot i aquestes advertències, no s'ha pogut lliurar de les crítiques que han arribat des de diferents sectors i des de diferents àmbits, crítiques com, per exemple, li nomeno una, el fet de que no hi hagi una partida concreta per a l'ampliació, per al projecte d'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta. Abans de parlar de detalls, important és fer una mica de visió global. També em correspon, sóc el portaveu d'Economia i em correspon portar tot el que és la llei de pressupostos al Parlament de Catalunya, i per tant és un tema que també em toca molt, molt de prop. Estem davant d'un pressupost de 42.000 milions d'euros. 42.000 milions d'euros. Quan parlem de les inversions territorialitzades, estem parlant de 1.500. Perdona, estem parlant de l'anècdota. Fa 20 anys, quan vivíem èpoques de gran capacitat inversora, l'annex d'inversions reals era una part molt substancial. Avui, 1.500 sobre 42.000, jo dona una mica la idea de que si algú valora uns pressupostos en funció de 1.500 sobre 42.000, és que se deixa d'analitzar el 99% dels pressupostos. Les inversions no són importants. Què és important d'aquests pressupostos? 17.000 sanitaris més, metges, metgesses, infermers, infermeres. 17.000 personal sanitari més per al país. Això és un element fonamental. Si no recordo malament, parlem de 5.500 mestres i professors més per al sistema educatiu. Estem parlant de 1.100 Mossos i bombers més per al sistema de seguretat del nostre país. És un pressupost que per primera vegada des de fa molts anys té un cert potencial expansiu de donar i resoldre mancances històriques que el nostre sistema de protecció de la seguretat, de protecció de la salut, de protecció de l'educació públic del nostre país arrossegava mancances, i podem donar-li una certa resposta. Per tant, són uns pressupostos que es notaran a l'Ebre en l'àmbit de la despesa.
L'àmbit de la inversió, insisteixo, no és avui un àmbit transcendent dels pressupostos del govern de la Generalitat. Ara no, la pregunta concreta. Parlar de que si els pressupostos hi ha una partida per l'Hospital de Tortosa, fa 20 anys que no n'hi ha. Hi han passat 8 anys de governs socialistes, han passat 6 anys de governs convergents, el Departament de Salut, de governs d'esquerres. 20 anys sense una partida. Per què no hi ha una partida? Perquè no hi ha un projecte. Els pressupostos de l'administració, i algunes persones que han estat diputades ho haurien de saber, se fan, primer fas un pla funcional, és a dir, què hem de fer? Segon pas, se redacta el projecte, que els projectes se redacten a partir de partides obertes, no partides concretes per a cadascun dels projectes concrets, i quan tens tot això fet, fas una partida, quan saps què costa, quan saps si val 50 o 55 milions d'euros, obres una partida per executar aquell projecte. Estem en la primera fase encara. Lamentablement estem en la primera fase. No hi ha ni projecte. No hi ha ni estudi funcional. És a dir, per què no hi ha un estudi funcional? Pues perquè hi havia un estudi funcional damunt de la taula per a fer una ampliació de l'Hospital de Tortosa. Apareixen una sèrie de problemes que posa damunt de la taula l'Ajuntament de Tortosa, que si era possible o no ampliar, desplaçar algunes instal·lacions prèvies. Posteriorment es planteja dir no volem una ampliació, volem un nou hospital. Això s'ha de resoldre. Si no tens clar què és el que vols fer, no pots començar a fer la segona fase, que és redactar el projecte. Per a redactar el projecte no necessites partida pressupostària. L'Hospital de Tortosa, si algun dia mos aclarim, si algun dia el territori sap què és el que vol, apareixerà als pressupostos, i això passarà d'aquí un, dos anys o d'aquí 20 anys. Fa 20 anys que estem esperant que hi hagi un estudi funcional, que hi hagi una definició clara del que tenim. I per això s'han de resoldre molts de passos previs. Per tant, que algú plantegi que en aquests moments fa falta una partida per executar el pressupost és que no sap com funciona el mecanisme de la generació d'uns pressupostos. Una altra derivada d'aquests pressupostos, me corregirà si m'equivoco, és que ara hem conegut com una mena de, no diria esborrany, però com una mena de proposta d'intencions i que pot anar materialitzant-se o concretant-se a mesura que avancen possiblement negociacions o que puguin avançar certes coses que han de passar al davant. Vull dir-li que moltes partides que no estan territorialitzades, no tenen noms i cognoms, al final sí que et donen per a fer qualsevol altra cosa que tenies prevista. Parlem, per exemple, del Xerta Sénia. El Xerta Sénia és un error al confeccionar, perquè sí que està territorialitzat. És a dir, en l'annex d'inversions hi ha 1.500 que estan territorialitzats i 1.500 que no. Per què no s'incorpora els 4 milions i mig del Xerta Sénia al territorialitzat? Perquè el territorialitzat se fa per comarques. El Xerta Sénia abarca a dues comarques, Baix Ebre i Montsià. I per tant, a partir del Xerta Sénia apareix unes pàgines més enrere i apareix específicament en noms i cognoms la partida. Però com afecta a dues comarques, no la trobaràs ni al Baix Ebre ni la trobaràs al Montsià. La trobaràs a un genèric que diu província de Tarragona, però la partida hi és a l'annex d'inversions reals. Per tant, no és una qüestió de dir està en un genèric, sinó que hi ha una partida explícita. Si voleu us puc dir la pàgina i tot, si algú té interès en trobar-la, pàgina 799 de l'annex d'inversions reals, i trobarà la partida. Per tant, aquesta sí que hi és. Una altra cosa és que hi ha 1.500 milions d'euros que estan en partides genèriques, per destinacions genèriques, com per exemple redacció de projectes per a nous hospitals, que són partides genèriques que si som capaços de passar de la fase 1 a la fase 2, el pressupost del 2022 se podria redactar el projecte. Però la redacció d'un projecte d'aquesta complexitat necessita més d'un any. Per tant, els diners per a fer la inversió no apareixerà, no els necessitarem, anant les coses molt bé, fins als pressupostos del 2023 o del 2024. Tant de bo sigui així. No obstant, a criteri de vostè, hi ha una discriminació positiva cap a territoris com l'Ebre en aquests pressupostos? Jo crec que hi ha un tracte, una certa correcció respecte al territori, i en tot cas
Crec que el pressupost és el reflex d'aquella feina que venim fent. Evidentment, sempre voldríem tenir-ne més, però insistint en la lògica de dir has de redactar el projecte i quan tens el projecte apareix a pressupostos. Jo en aquests moments no em consta que tinguem cap projecte redactat en cartera que no aparegui en pressupostos. Només un, que és el tercer carril a l'Eix de l'Ebre. Això anirà apareixent i esperem que puguin aparèixer pressupostàriament. És el projecte que encara no apareixen noms i cognoms. És a dir, jo em queixaria si els pressupostos no apareixen projectes que tenim en calaix per a poder-se executar. L'altre, en termes pressupostaris, se diu pintar pressupostos, que queda molt bé, i això ens hi trobem sovint quan una confecció de pressupostos se pinten, que significa que posa una partida, no hi ha projecte, com no hi ha projecte sé que allò no s'executarà, però queda bé de cara a la galeria. En aquestes alçades intentem ser pragmàtics, perquè si no ets pragmàtic les coses no se solucionen, només fas veure que se solucionen, i el que, insisteixo, no tenim projectes pendents de que s'incorporen, excepte el 2+1, que espero que durant els propers mesos puguem anar resolent-ho. Una última pregunta. Diuen que, per exemple, hi ha alguna formació que s'està oferint al govern, per exemple, en aquest cas estem parlant del PSC, s'està oferint a canvi de res a donar suport a aquests pressupostos, i hi ha algun malpensat que diu, home, clar, li donarien suport a aquests pressupostos a canvi que Esquerra Republicana després donés suport als pressupostos generals de l'Estat. Això funciona d'aquesta manera, senyor Salvador? A l'últim ple del Parlament, a la sessió de control, tant Comuns com PSC es van posar a disposició del govern de la Generalitat de negociar uns pressupostos. Aquí hi ha dos reflexions. Una, els socis preferents del govern de la Generalitat en aquests moments és la CUP, perquè són els que van donar suport en el seu moment a la investidura. En tot cas, això és una decisió que ha d'acabar prenent la CUP, de si presenta o no una esmena a la totalitat. Com a plans alternatius, és obvi que no vivim un moment normal. És obvi que estem en una situació que no és com la de fa 3, 4, 5 anys. Estem en una pandèmia, encara no s'ha acabat. Necessitem pressupostos. En altres moments era més senzill gestionar un país o un ajuntament o un estat amb pressupostos prorrogats. Ara ha canviat tot. Arriben fons europeus, això ha de tindre reflexe pressupostari, i tots no som molt conscients de la transcendència. A diferència d'altres moments que prorrogaves i no passava res, ara és transcendent disposar de nous pressupostos, perquè necessitem de noves eines per a fer front a aquest procés de recuperació. I aquestes eines no estaven als pressupostos del 2020, perquè els pressupostos del 2020, si recordeu, són previs a la pandèmia. Per tant, necessitem uns nous pressupostos, unes noves eines per a donar resposta a una situació absolutament extraordinària. I això també li passa a l'Ajuntament de Barcelona. I això també li passa a l'Estat. I per tant, ens hi trobem en què les diferents formacions polítiques que tenim en aquests moments responsabilitats sobre les principals institucions de l'Estat i del país, de què arribem a una conclusió de dir ens hem d'ajudar uns als altres, perquè els ajuntaments, la Generalitat, l'Estat, no es poden permetre el luxe de no disposar de les eines necessàries per sortir d'aquesta situació en què ens hi trobem, perquè el ciutadà no té cap culpa que les formacions polítiques fem assemblees, sinó que necessitem és donar-li solucions. I ara no és el moment de prioritzar tàctica política, sinó és el moment de veure com som capaços, entre tots, que la ciutadania, dels ajuntaments, de la Generalitat i de l'Estat disposem d'aquestes eines per sortir d'aquesta situació. Seguirem l'evolució d'aquesta tramitació pressupostària i també, evidentment, aquesta comissió d'estudi sobre la protecció del Delta de l'Ebre que vostè ja presideix al Parlament de Catalunya. Senyor Lluís Salvador, moltíssimes gràcies per la seva presència als platós de Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès només ens resta desitjar-los que acaben de passar una bona jornada. Recorden que tornarem demà a la mateixa hora aquí a la nova entrevista a Canal Terres de l'Ebre.